Això només és una mostra del que ja sabíem, del que estem denunciant any rere any des de que pràcticament se va iniciar el procés democràtic. I és que el feixisme continua impune encara avui en 2018. I això és molt perillós per a la nostra democràcia, evidentment. És a dir, en la Segona Guerra Mundial se va acabar amb el nazisme, amb el feixisme italià, també amb el col·laboracionisme de Vichy en França. Aleshores, les democràcies que varen sortir després eren democràcies basades en l'antifeixisme. I així en Espanya no va passar això. Que després de 40 anys encara no tenim l'aplicació de drets humans que diu la ONU, que s'ha de posar en pràctica, evidentment, també en el nostre país, i no perseguim els crims contra la humanitat que van passar durant tots els 40 anys de règim feixista. Estem veient imatges d'un altre succés que es va produir en el metro de València. No sé si escoltes el so de fons. Sí. Que van ficar el cara al sol en el metro, en un vagó del metro, vamos. Com pot ser que això continuï passant també, així a València? Això continua passant perquè encara no és delicte d'odi la humiliació a les víctimes del franquisme. És que no estem ni com estan en Alemanya ni com estan en França, on el delicte d'odi per apologia del feixisme és això, és delicte. És que així en Espanya no és delicte fer apologia del feixisme. Això és el que Izquierda Unida, dins de Unidos Podemos, estem reclamant mitjançant unes esmenes ara el debat que s'està fent del decret d'exhumació de Franco.